El títol és claríssim, l'amo de la Lliga. Aquest senyor està destinat a ser l'amo de tot el futbol espanyol, però té tot raons biogràfiques molt clares i fets molt desconeguts, que donen pistes del què està passant i, espero no sé fins a quin punt, del què passarà. Si vols, tenim 6 fotografies que il·lustren la seva biografia, com sempre. Repassem-les. Entrem a la primera. Aquesta és la seva mare. Estem parlant d'una família, els Tebas Medrano, d'Osca. Aragonesos fins les arrels, gent molt catòlica, pare militar. En Tebas va néixer a Costa Rica, a San José, justament pel destí militar del pare. Als 4 anys torna a Espanya i és aquí on una mica comença aquesta vida, ja et dic, ultra-aragonesa, gent molt afincada a Osca, mare catedràtica de l'Universitat de Saragossa, psicòloga, pedagoga. Per cert, en Tebas té un germà, que és el Pablo Tebas Medrano, que es va fer conegut durant la pandèmia perquè és viròleg, ajudant el Bill Gates a trobar la vacuna contra el Covid. Hi ha aquest fonament universitari i aquí la mare d'en Tebas està rebent un premi important a l'Aragó, que és el Premi Joaquín Costa. Joaquín Costa apel·la al regeneracionisme aragonès, mica ranci, això és el passat, lligat sempre a Espanya, lligat sempre a Madrid. Em recorda una mica el Lamban, aquest perfil. És aquell aragonisme que no pot deixar de dependre de Madrid, que necessita el poder central. Aquí en Tebas ho demostra, vestit per les festes de Sant Lorenzo, patró d'Osca, d'aragonès tradicional, de cap a peus, amb un orgull tremend. T'he dit que recordava el Lamban, però l'Amant és socialista, també lligat molt a Madrid. Aquest aragonisme, aquest anticatalanisme també, molt important en aquest fet. Però això està molt més a la dreta. Molt més. Tant que ara molts espectadors rebran una glopada, un cor agre, una miqueta, en veure la següent fotografia. Em sap greu, demano disculpes, que és aquesta. Tu potser, la nostra generació no recordarà qui és. Aquest és en Blas Piñar. Sí, senyor. Aquest és el fundador de Fuerza Nueva. Un dels representants de Fuerza Nueva a Osca era justament en Javier Tebas. En Tebas era el representant local a Osca i tu em diràs, home, això és el cinc que s'ho inventa, això. No ho diré mai, perquè sé... Tu quan em passes una informació sé que és verídica. Jo et demostro que això estem parlant del tardofranquisme, estem parlant de nostàlgia, Espanya una i libre, catolicisme ranci, antiavortisme, estem parlant de... El senyor de Fuerza Nueva a l'Aragó era Tebas. Era Tebas, t'ho demostro. Fem un zoom-in, veurem ràpidament, hi ha una notícia... Nota de Fuerza Nueva. Es feia un fart de fer notes de premsa, demostrant tal, i aquí el delegado provincial de Fuerza Joven, de Fuerza Nueva, Javier Tebas Medrano, aquest és ell. Gràcies, Oriol, per enfocar el nom. T'ho dic perquè s'han de demostrar aquestes coses, perquè són coses fortes. Ell no se n'amaga, No. Ell no se n'amaga. És més, ha dit, jo votaré Vox, perquè jo crec que... Ho viu amb orgull. S'ha de mantenir la unitat d'Espanya, hem de mantenir-nos forts aquí. Mentrestant, mentre això està passant, de jove, succeeix un fet important. Fuerza Nueva es desfà l'any 86, s'acaba, ell està estudiant dret. Estudia dret, es llicencia a la Universitat de Saragossa i, atenció, crea un bufet d'advocats que és Tebas i Corduras, amb la Marta Corduras, que és economista, que és la seva dona. A través d'aquest bufet d'advocats, en Tebas es va convertir en l'amo del futbol espanyol. No a través dels dos grans clubs, Barça i Madrid, sinó dels petits. És president. Fixa't en això perquè és un detall important del que s'estava parlant a la taula. Tot això que parlàveu de l'Osasuna, aquests petits equips. En Tebas es converteix en l'assessor jurídic des del seu bufet d'advocats, és important destacar-ho, del Mallorca, del Xerès, del Betis, del Rayo, del Granada, del Real Valladolid, de l'Osca, és president de l'Osca, del Badajoz. 3/4 parts del futbol espanyol de segona divisió cap avall van estar assessorades per Tebas. Directament, fins al punt que personatges com en
Bé, et sonarà aquest senyor que veus aquí. Aquest és el Dimitri Peterman. Va comprar l'Alavés, va ser un desastre complet. Tebas, com a advocat, el va defensar, com en el seu moment va defensar Manuel Ruiz de l'Opera, del Betis, José María Ruiz Bateos, Rayo Vallecano, tants altres més, però vull dir molts altres més. Tot el futbol espanyol estava en mans d'aquest senyor. Vull dir que s'introdueix al món de la Lliga. Tant és així que a l'hora de trobar un president, per exemple, és convertit vicepresident de la Liga, ja aquí comencem amb aquest avançament des dels petits cap als grans, es converteix el 2013 en president de la Lliga grossa, amb punts biogràfics importants. Per què? Coneixent, a més, el dret i tot el que regeix a nivell legal, la Lliga... Molt bé, tot com podia convertir-se en amo de la Lliga. Això és molt important. Per què? Perquè aquí hi ha dos grans capitans. Com veus aquest tàndem? Bé, aquest és el tàndem. I això és el Gran Madrid. Això ja no és l'Hèrcules, el Badajoz, això ja no és el Mallorca, amb tot el respecte. Aquí ja som a dalt de tot. Aquí som a dalt de tot, i fixa't que les fotografies gairebé sempre intenta sortir ell a davant del que és gros, perquè els grossos li molesten, perquè el gros és ell. O sigui, això és un galliner, però com tu bé saps, tu has estat mai en un galliner, finalment és un gall. Quan hi ha dos galls o tres, no pot ser. No pot ser, perquè això va provocar un canvi molt radical a la Lliga. Ara que em diguis que aquest gall és el secundari, també tela, eh? Això és un equip molta tela. És el secundari. Drets televisius, els dilluns es comencen a veure partits, la gent es queixa, comença a haver un canvi a nivell televisiu molt important, se censura periodistes, perquè a partir d'ara les rodes de premsa estan controlades per la Liga, drets televisius, és una bona excusa, el control de Tebas és total, tan total, passem imatge, que això és important, que apareixen fotografies com aquesta. Aquest és el Joaquín Sabina. Sí. Hi ha una xarxa a Madrid molt extensa, amb uns espectacles immensos. Hi ha 20 empreses registrades al registre mercantil espanyol en què en Javier Tebas surt com a apoderat, soci, administrador, assessor, 20. Aquí hi ha fàbriques d'armes, aquí hi ha empreses esportives, o sigui que té tentacles, aquest home té tentacles per tot arreu. Té tancat el mercat. I aquest és el seu fill. Aquest és el Javier Tebas Júnior. Això també és un control financer, també és un control familiar. Al capdavant de Skelton Enterprise, que és una de les empreses que, a part de fer allò que se'n diu import-export, també gestiona l'Sporting de Gijón i el Boca Juniors. Els tentacles d'en Tebas són inescrutables, són molt grans, amb un poder jurídic i a nivell d'advocat molt importants, que ens fan entendre fins a quin punt és l'amo del futbol espanyol. És l'amo del futbol espanyol. Moltíssimes gràcies, Genís Cinca. Ho estàvem